Més de 2.000 persones han participat enguany a la mitja marató Gavà-Castelldefels-Gavà, una cursa que sense haver arribat a la majoria d'edat ja està consolidada. Prova d'això són els atletes de renom que hi participen, com ara Nacho Cáceres, recordman del traçat amb un crono d'1 hora, 2 minuts i 47 segons, o Roger Roca, guanyador aquest any de la mitja marató de Sitges. Els dos atletes locals van mostrar el seu bon estat físic distanciant-se ràpidament de la resta del grup de la cursa. Ho van fer amb el marroquí El Hanial, qui no va deixar escapar els atletes en tot el recorregut. Tan sols molt a prop del quilòmetre 16, l'atleta marroquí va patir una rampa a la cama que el va distanciar lleugerament del capdavant de la cursa, però en qüestió d'uns quants segons tornava a enganxar-se els atletes locals i passar de la zona industrial dins del casc urbà de Gavà es distanciava de Roger Roca juntament amb Nacho Cáceres. Els últims metres de la prova van ser una cursa a pols entre El Hanial i Cáceres, de la que el marroquí resultaria vencedor amb un crono d'1 hora, 5 minuts i 31 segons. Només 5 segons després arribava Nacho Cáceres, mentre que Roger Roca acabava marcant 1 hora, 6 minuts i 3 segons. Valoro la segona posició com una gran posició. Llàstima no haver pogut guanyar. L'atleta marroquí ha fet un canvi de ritme brutal al quilòmetre 20. M'he enganxat com he pogut, però quan em mancava mig quilòmetre ja he vist que era impossible. I bueno, com arribar segon a l'estadi ja m'he hagut de conformar. Ha sigut ben bé el quilòmetre 19-20, quan el marroquí ha fet un canvi molt fort i jo ja no he intentat seguir perquè he vist que era un canvi massa fort per mi. A més, jo tinc en ment aquí d'aquí 15 dies córrer la Marató a Barcelona i no volia forçar tampoc al 100%. He vist que era un canvi massa fort i ja em conformo amb el tercer lloc. I en la categoria femenina, l'etíop Tadalek Biru va marcar el temps més ràpid, 1 hora, 17 minuts i 27 segons. I el segon i el tercer lloc d'aquesta categoria van ser per dues atletes locals, Noemí Moreno, amb un crono d'1 hora, 19 minuts i 55 segons, i Mari Carmen Auñón, qui va fer 1 hora, 21 minuts i 54 segons. He anat bé i ja és més o menys ja el temps que estava previst, més o menys ara. Estem preparant la mitja i la propera ja anirà millor. D'altra banda, en la categoria de cadira de rodes, Roger Puigbó va ser l'atleta que va fer el millor temps, 46 minuts i 54 segons. Ara nosaltres estem a punt de començar ja amb totes les maratons i proves importants a l'estranger i aquesta sempre ens agrada vindre per provar-nos, perquè és un circuit molt pla, molt ràpid, que a vegades ens pot perjudicar una mica el vent, però a nosaltres ens va molt bé participar aquí per provar-nos a veure com estem. I la veritat és que sí, que estic content del temps que he fet i de com ha anat. A mida que anaven arribant els diferents corredors, es va procedir al lliurament de premis, trofeus pels 3 primers classificats de cadascuna de les categories i premis en metàl·lic de 600 a 100 euros pels 5 primers classificats en les categories generals masculina i femenina.